li costa tenir connexió amb la resta de la ciutat, queda com una mica arraconada, i el que farem serà fer-la arribar cap a la carretera de Sant Climent, fer-la arribar fins a l'Avinguda Generalitat, fer-la arribar d'alguna manera, estendre la Rambla de tal forma que sigui un passeig natural per tota la gent. Per altra part, també millorant els espais pels bars i pels restaurants, les glorietes, els espais aquests coberts, ja pensant per l'ús que han de tenir, també millorarem les condicions. És a dir, amb el seu conjunt, tant per la dimensió que tindrà la Rambla, que serà molt més gran, les condicions que es podrà passejar amb més comoditat, perquè a més serà un únic espai, i a més amb aquestes condicions per a la restauració jo crec que serà un lloc encara més dinàmic del que és ara. Creo que el problema que tenemos en la Rambla es que, como es una Rambla muy pequeñita, no hay espacio para mucha cosa. Y cuando se han introducido tiendas de ropa o cositas parecidas, todas han fracasado, porque no hay comercio en la Rambla. Bueno, o sea, tiene que haber una variedad de todo, no poner siempre igual, que podamos trabajar todo el mundo. O sea, no poner siempre lo mismo, dejar abrir solo las mismas cosas, para que haya más variedad y más que la gente se pueda mover mejor y tenga diferentes gustos, que tenga una variedad. Bueno, com a restaurant jo crec que en tenim bastant ja, saps? Vull dir que tenim el Frankfurt de tota la vida, tenim el Free Top, i bueno, jo crec que hauria d'haver-ne poder algun més, i bueno, i llavors pues, sobretot paraderies d'aquestes, o fleques d'aquestes que són en plan de delicatessen, que això és molt bonic, i bueno, la Rambla seria més, jo crec que més acollidora. Arreglar más la Rambla, lo que es el espacio libre, o sea, lo que está fuera, donde estamos ahora, el restaurante al final es que te sientas donde tú te quieres sentar. La variedad está al gusto y creo que la Rambla en ese sentido es variable. Pues en un futuro me gustaría que hubiera más variedad cultural, porque sí que es cierto que alguna vez ha habido algún italiano y demás, pero siempre es como comida muy tradicional.